of St. Anne, pray for me. I am the mad woman of Cork. Yesterday in Castle Street, I saw two goblins at my feet. I saw a horse without a head, carrying the dead to the graveyard near Turner's Cross. I am the mad woman of Cork. No one talks to me. L'Ajuntament de llavors hi va posar tots els impediments que va poder això, que era un terreny de propietat municipal. I aquí ve una cosa divertida, que jo en dic el conflicte de la terra d'Empúries i d'Antioquia. No es volia que es fes una excavació a Sant Sebastià perquè els que portaven el restaurant i hotel de Sant Sebastià aleshores tenien una idea de fer-hi allà unes piscines i un camp de tenis. El projecte no estava legalitzat ni estava res, no hi havia ni d'això. Però, esclar, al trobar allà un jaciment arqueològic, això va ser terrible. A mi em va venir a veure un senyor que portava, no recordo el nom, l'hotel de Sant Sebastià, i em va amenaçar, em va dir que em denunciaria perquè ell havia vist que jo havia fet portar camions de terra d'Empúries a Sant Sebastià per dir que allà hi havia un jaciment arqueològic. I jo, que a vegades soc una mica bestiota, li vaig dir no, jo tinc molts diners, jo no porto camions d'Empúries, aquests camions venen d'Antioquia, que hi ha molta més ceràmica que Empúries. I bueno, la cosa va quedar així. Bé, el 1973 es legalitza el museu, se'ns dona, en el llibre que va editar Lluís Molines, reproduint aquella monografia d'en Torroella Plaja i en Vicenç Piera de Sant Sebastià, que hi va fer ens va permetre fer-hi unes intervencions. Jo dic que ens van donar un espai provisional, perquè era provisional, al cap de poc hem de tenir un espai millor, provisional i ridícul. I va ser allà fins a l'any 1976, no s'obria. L'últim alcalde franquista de Palafrugell era un home que quan li parlava de cultura s'espantava. I aleshores el senyor Alsius havia aconseguit que aquell senyor ens donés aquell espai, que aquell ajuntament ens donés aquell espai, però mai aquell espai va servir per res, ni es va obrir per res de res fins a l'any 1976, quan es va a Can Genís. When I walk in the rain, children throw stones at me, old men persecute me, women close their doors. Em nomenen a mi director, perquè havia anat més o menys sempre davant, i subdirector d'Albert Requesens, que sempre m'havia ajudat. En Requesens se'm va cansar aviat, perquè jo ho entenc molt bé, perquè teníem allò allà tancat i què havíem de fer? Solitud total. I jo ja li deia a Miquel Oliva. A Miquel Oliva sempre em deia: passareu moments molt difícils, heu d'esperar un canvi polític positiu que vindrà. Es veia que el dictador moriria, no costava gaire. Espereu temps, tu aguanta, tu persevera, aguanta, i bueno, i vaig el que vaig fer. Vaig aguantar com a director, sense col·laboradors, i jo li deia a Oliva, sí, jo soc un pal de paller, però un pal de paller sense ni un bri de palla. Fins que vam anar a Can Genís i llavors va començar un temps una mica millor amb el primer ajuntament de la democràcia. Perquè quan la Conxa s'obrí, sobretot de capdavantera també, va començar a bellugar la cosa de l'arxiu. L'arxiu és una cosa i el museu és una altra. I algun dia vam acordar, potser si ens ajuntem ens faran més cas. I per això aquest nom de museu-arxiu. Però el museu no ha estat mai arxiu ni l'arxiu ha estat mai museu. Era una estratègia, dir museu-arxiu.
també podia haver funcionat i acabar sent un museu arxiu o la mateixa entitat, però no, era més que res per ajuntar dues lluites, no? A veure si guanyàvem. Si a Palafrugell hi havia d'haver un museu important, havia de ser un museu del suro. Teníem arqueologia, teníem coses d'oficis, etc, però jo era petitet. I allà va sorgir l'idea del Museu del Suro i vam estar uns anys, teníem una sala d'exposicions temporals, petiteta, i així es va anar tirant fins... Quines col·leccions hi havia a dins d'aquest museu de Can Genís? Hi havia l'arqueologia, que he dit, Arqueologia de Sant Sebastià? de Llafranc, de Sant Sebastià i de les viles romanes i també bastant del jaciment de la fonoliera del municipi de Torroella de Montgrí, d'allà a prop de la desembocadura de l'Alter, que és un gran jaciment de l'època del bronze final, etc. i d'altres èpoques que hauríem més o menys identificat i reivindicat. Tinc entès que era un museu molt participatiu, amb diversos equips de treball, fins i tot teníeu un equip d'espeleologia. Com funcionava tot això? Hi havia molta joventut que col·laborava? Sí, la gran esperança era que el museu fos viu, que hi hagués joventut, això que dius, que vinguessin, etc. Però, esclar, sense gaires ajudes és molt difícil tot això. I la gent es va desanimar. Arribem a l'Escola d'Arts i Oficis, que el museu hi arriba al 87, i si no tinc entès malament, Pep, tu hi entres al 88, al març del 88, i t'encomanen fer un museu del suro. O sigui, deixar de la part arqueològica i centrar-ho principalment en temes suro? No deixar la part arqueològica, m'encarreguen fer el museu del suro, bàsicament. Aquest sempre ha sigut el dilema que ha anat tinguent el museu al llarg de tots aquests anys. És a dir, tot i fer el museu del suro hem continuat també recopilant, documentant, recollint el patrimoni local. És a dir, amb l'encàrrec de fer el museu del suro com a prioritat i que ha de ser el gran buc insígnia, però sense abandonar l'altre. És a dir, el museu antic havia sigut un museu que havia iniciat les excavacions de Salvament, de Llafranc, etc., que havia iniciat les excavacions a Sant Sebastià, i el Museu del Suro, amb l'Ajuntament i la Universitat de Girona, continuarà les excavacions de Sant Sebastià, els deixarà visitables tal com estan ara, que és un dels pocs jaciments ibèrics que no té barreres arquitectòniques en principi. L'any 88 soc el segon conservador del museu. Un any abans hi havia hagut ja una altra conservadora, ja es havia professionalitzat d'alguna manera, i anys abans ja s'havia creat el patronat del Museu Municipal, és a dir, com a organisme autònom descentralitzat de l'Ajuntament. La indústria surotapera, que no només feia taps, sinó que també feia tota mena d'aglomerats, etc. Vam arribar a temps de recuperar d'alguna manera totes aquestes tecnologies que en pocs anys ja es van quedar reduïdes ben bé en el món taper. Això va ser una bona operació que va permetre el 91 inaugurar la primera exposició permanent del suro. Jo me'n recordo, tinc anècdotes per entenem, si voleu, però una de bona, perquè demostra com han canviat les coses. Vaig anar, hi havia la Glòria Cruz, com has dit bé, de tècnica de cultura en aquella època, i se plantejava tot el programa de la Festa Major. La Glòria va anar allà amb un repertori d'activitats absolutament tremendo, de ball a la nit, de ball al migdia, de ball de festes, no sé què, concursos, i es va trobar allà la comissió de festes i començar a fotre un escàndol tremendo per la Glòria, com t'atreveixes a posar les sardanes a les 3 de la tarda i algun error d'aquests, no? I allò, pobra Glòria, se la van menjar pel dret i pel revés. I se'ls vaig dir, bueno, al museu fem una exposició i tal. Ah, molt bé, noi, molt bé. No s'esperava res del museu, no? I això, afortunadament, anys després, no ha sigut així, no? Ara ja som una mica més exigents, Sí, afortunadament.
Àngela, tu quan arribes en quin panorama et trobes? Bé, em trobo al museu per ordenar. Encara no hi havia la sala feta del suro, s'estaven fent exposicions temporals, alguna de molt divertida, vam muntar una bastida, vam entrar uns 600 a dintre per fer una exposició del hip-hop, això va ser molt divertit. I res, després ja preparar el que era l'exposició del suro. De fet, jo entro al 90 i l'any següent ja inaugurem la primera sala, les primeres sales del suro. Sí, en aquell moment hi havia en Xavier Roques, que el veig per aquí, que estava fent fitxes i documentant arqueologia, em sembla, que estava també de becari, i ja està, no hi havia més que en Manzanes, que era el conserge, en Pep, ell que estava fent de becari, i jo. No hi havia més gent. Molt bé, molt bé. Algun record d'aquest edifici, abans de fer el pas al següent bloc, que seria Can Màrio, algun record d'aquest edifici que vulgueu destacar? Aquest edifici nosaltres ens l'hem estimat molt i molt. Jo crec que li vàrem treure tot el suc que donava, perquè és un edifici que per ser un edifici públic està molt, molt ben pensat, i crec que vàrem poder treure suc a la sala d'exposicions sobretot, que hi vàrem fer de tot, i al museu en si. Li faltava un magatzem, que ja vàrem aconseguir la casa al costat, i en principi jo crec que vàrem treure prou rendiment d'aquells anys. Magatzem que al final no vau acabar d'utilitzar perquè ja començàveu a fer el canvi, no? Diguéssim que el vàrem utilitzar sense acabar. Perquè quan estaven a mitges obres va sortir l'oportunitat de Can Màrio i nosaltres vàrem ocupar l'edifici sense que s'acabessin les obres del tot. Throw stones at me, old men persecute me, women close their doors. When I die, believe me, they'll set me on fire. I am the mad woman of Cork. I have no sense. Sometimes, with an eagle in my brain, I can see a train crashing at the station. Museu. Hi ha una petita prèvia. Sí, hi ha una petita prèvia, que és que quan van fer la política d'adquisicions de maquinària, va venir els polítics de l'Ajuntament en aquell moment, ja feia molt de temps que pressionaven l'Eusebi Casanelles, que era el director del Museu de la Ciència i la Tècnica, perquè vingués a Palafrugell i d'alguna manera integrés el Museu del Suro com a museu del sistema de la ciència i la tècnica. I com vam tenir la maquinària recollida, vam fer venir l'Eusebi un dia, vam aconseguir que vingués i davant de la col·lecció que hi havia recollida va dir, home, heu de començar a treballar amb nosaltres. Allò va ser el primer pas que va permetre entrar en contacte amb el Museu de la Ciència i la Tècnica. El Museu de la Ciència i la Tècnica es caracteritzava per tenir la majoria de museus en edificis industrials. Nosaltres, al principi, no hi érem. Estàvem a l'Escola d'Arts i Oficis. I l'any 91, quan inaugurem el museu, comença a abandonar-se Can Màrio, la fàbrica Armstrong. Comença, perquè s'abandonarà entre el 91 i el 93, que deixaran finalment una secció de paper, una empresa que la tenia llogada. Jo penso, ara en perspectiva, que l'Ajuntament no se'n va donar compte d'alguna manera del potencial que tenia entre mans en aquell moment. D'alguna manera no coneixia la fàbrica, no coneixia el valor d'una fàbrica única, perquè és una fàbrica absolutament única en el sector surer català i una de les úniques a nivell mundial. És una fàbrica decorada, és una fàbrica que n'hi ha poques, per no dir cap més, que hi ha un programa modernista associat, etcètera, i que ens donava una oportunitat tremenda de tenir un buit industrial que es deia aleshores al mig del poble. Allà hi ha una operació especulativa immediata, passa de valer 90 milions de pessetes a 300 milions de pessetes d'un dia per l'altre, i l'Ajuntament va renunciar d'alguna manera a liderar el planejament. Era una cosa que ja feien, per exemple, com
com vivíem això des del museu. El museu ens va tenir que plantejar una cosa molt dura que no m'agrada gaire dir-ho, però ho dic perquè ja forma part de la història. És a dir, ens vam tenir que plantejar, bueno, què fem? Què fem? Som conservadors, som tècnics de patrimoni, la nostra missió és protegir el patrimoni industrial surer i aquí hi ha un Cristo que se la porta per davant i ens vam tenir que alinear en les visions proteccionistes del poble. Clar, la cosa era tan grossa que el que va fer, recordeu en Joan Aliu, recordeu, la cosa era tan grossa que volia dir d'alguna manera replantejar el poble. És a dir, adquirir una visió diferent del poble. Estàvem treballant més de 10.000 metres quadrats al mig del poble. Això volia dir, bueno, quin poble volem, no? I el museu el matxacaven, el que és l'actual museu, el matxacaven de tal manera perquè hi havia tal construcció que a la planta baixa era un porticat per poder passar dins la plaça, que quedava totalment... Bueno, hi va haver una revolta, es va començar a tirar endavant l'enderroc d'edificis, etc. Sempre li haurem d'agrair a la Fundació Vilacases que vingués i adquirís la part de darrere, perquè aquella part de darrere allà hi anava un edifici plurifamiliar i a darrere la torre hi anaven cases parejades. És a dir, sempre dèiem, home, això no pot ser, uns calçotets i samarretes estesos a darrere la torre de Can Màrio. Es va plantejar la possibilitat d'aturar les obres obrint un expedient de declaració de bé cultural d'interès nacional. Això va ser molt bo també, en Joan hi va tenir algú a veure, penso que nosaltres també, i el que ho va tirar endavant va ser en Joan Aliu. Però en Joan Aliu a més va tenir, ho van denegar ràpidament, la direcció general va dir que no, això no era un bé cultural d'interès nacional, i en Joan Aliu, perspicaç, se'n va donar compte de que el conseller no ho havia fet passar per al Consell Assessor del Patrimoni. I va escriure en el Defensor del Poble, el Defensor del Poble va fer que ho hagués de revisar el Consell Assessor i el Consell Assessor va instar en el conseller de Cultura a la seva declaració com a bé fin. La cosa no era només que es declarés com a bé cultural d'interès nacional un element surer, cosa important en ella mateixa, perquè no en tenim cap més, sinó que el bé cultural d'interès nacional implicava tenir l'entorn o considerar l'entorn del bé cultural d'interès nacional també. I això va ajudar d'alguna manera a protegir i actuar una mica més finament al voltant. Quan l'Ajuntament compra, posteriorment, quan l'Ajuntament compra el quartel de la Guàrdia Civil, que era patrimoni en aquell moment, i el tiren a terra i d'allò, el que permet és esponjar els drets de construcció que tenien a la plaça de Can Màrio, els esponja una mica més i permet que sigui una mica més transparent la fàbrica. Insisteixo, entre aquest procés i l'aprovació final del pla especial vigent passen 10 anys. 10 anys de planejament. És una animalada. El 2001, l'Eusebio Casanelles, amb un viatge que van fer a Portugal, a Seixal, que hi havia també una gran fàbrica de suro, una fàbrica Mundet, va dir, escolta Pep, si posem, no me'n recordo tots els milions de pessetes en aquell moment, si posem uns quants milions de pessetes, l'Ajuntament es negarà a fer el projecte del museu. I vam dir, no home, si el Museu de la Ciència i la Tècnica posa uns quants milions, es tirarà endavant, i va tirar endavant, va costar més dels diners que va posar el Museu de la Ciència i la Tècnica i es va acabar fent el projecte. Des que es fa el projecte, estem parlant del 2001, fins que anem allà han passat 11 anys. 11 anys. El cost han sigut 9 milions d'euros.
clergy, pity me. I see death in the branches of a tree.